La plaça del Mercadal de Reus ha estat escenari d'una flashmob liderada per la coordinadora de danses de la ciutat amb la voluntat de conscienciar sobre les aturades cardiorrespiratòries. A ritme de la Macarena o Staying Alive, els professionals del Servei d'Emergències Mèdiques, alumnes de Medicina de la URB i tècnics de la Regidoria de Salut han mostrat què cal fer davant d'una situació com aquesta. Ostres, detectar la situació, importantíssim, trucar al 112 per dir qui som, on estem i què ens passa, i iniciar maniobres de reanimació cardiopulmonar immediatament. Precisament, les compressions toràciques són clau a l'hora de salvar una vida. 30 compressions, dues ventilacions, a un ritme de 100 vegades per minut. I esperar que arribin el sistema d'emergències mèdiques amb l'ambulància perquè segueixin fent coses tan importants com desfibrilar, per cert. Si teniu a l'abast un desfibrilador, no cal esperar que arribi l'ambulància. Desfibrileu si cal, si és necessari. Actualment a Reus existeixen 17 desfibriladors públics per actuar en aquests casos, però tenir clar quines són les maniobres que cal dur a terme davant d'una situació com aquesta segueix sent vital.